Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El restaurant El Celler de Can Roca compleix 25 anys. Joan el cuiner, Josep el sommelier i Jordi el pastisser. Cada un dels 3 germans aporta l'equilibri necessari per l'èxit en aquest restaurant amb 3 estrelles Michelin des del 2009, considerat el millor d'Espanya i el segon del món. Fill de propietaris d'un petit restaurant en un barri obrer dels afores de Girona, Joan Roca sempre va saber que volia ser cuiner, per la qual cosa va estudiar hostaleria, sense imaginar que l'èxit arribaria de la manera més contundent amb els anys. Ens sentim molt afortunats de viure el moment fantàstic de la gastronomia al nostre país. Ser cuiner ara és meravellós, ha apuntat Joan Roca. Juntament amb el seu germà Josep, 21 i 19 anys respectivament en aquell moment, van decidir demanar prestat temporalment als seus pares el local annex al seu restaurant familiar per muntar el seu propi negoci el 1986. Josep també va estudiar hostaleria, tot i que des de petit sempre es va sentir atret pels vins i els licors. Jordi ha recordat com va començar a treballar amb els seus germans de nen, gairebé obligat, ja que va voler ser bomber, astronauta o propietari d'una hamburgueseria molt abans d'enamorar-se de la pastisseria sense sortir de casa, de la mà del pastisser Damián Allsop. Així va néixer el Celler de Can Roca, un restaurant que ja des del seu origen va voler trencar amb les regles de la tradició gastronòmica i ser d'avantguarda, totalment diferent de la cuina del restaurant familiar i, en part, amb l'objectiu de no ser competència per als seus pares, segons Joan Roca. A part del Celler de Can Roca i la Torre de Can Roca, també tenen altres projectes, com ara dirigir el Mas Marroc del nostre municipi, espai gastronòmic en un edifici gòtic català del segle XV, reconstruït el 1960 i habilitat com a sala per celebracions. No han volgut fer res especial en aquest 25è aniversari, perquè només aspiren a seguir treballant i seguir fent feliços els comensals.